Crec que en el fons el que ens estem preguntant és quin tipus de societat volem, quin tipus d'economia volem, quin tipus de llocs de treball volem, i nosaltres tenim claríssim que volem que el coneixement sigui l'eix vertebrador d'aquesta que nosaltres anomenem política dinamitzadora de l'activitat productiva, de que sigui sostenible, integradora, innovadora i oberta al món. Nosaltres entenem, i ho he dit també, el fet de produir i generar coneixement ens fa més lliures, ens fa no tan dependents d'altres economies, i això és el que volem a l'hora de posicionar també, ja dic, tant a nivell econòmic però també a nivell social, perquè té repercussions a nivell social, doncs, a la nostra economia. El repte que hem d'afrontar no és només un repte de país, és un repte de la societat moderna. Hem de tornar a redefinir quina és la relació que volem amb la informació i com volem gestionar el coneixement. Aquest coneixement que generem de manera massiva, a què el volem dedicar, en mans de qui volem que estigui, per què volem que serveixi. És tornar a definir una mena d'ordre social. Si estiguéssim a l'època de la revolució industrial, de la revolució francesa i del Rousseau i aquesta gent, parlaríem de nou contracte social. Té aquesta envergadura el temps que estem afrontant. I aquesta envergadura, que menys que un pacte nacional de com hi volem entrar i com ho volem acometre.